Recepta per ser feliç a la Pompeu Fabra i sortir amb el títol a la mà. L'ingredient que no li ha de faltar a cap Pompeu és les ganes de tirar endavant, has de tenir valor, has de tenir coratge. El cafè. La xocolata. La curiositat. Diversió i desconnexió. L'autoexigència. La motivació. Jo diria que és l'esforç. Imprescindiblement, companyerisme i comunicació. Per endolcir el nerviosisme del primer dia de classe. Necessitem una cullerada de nervis. Essència de vergonya. Un pessic d'il·lusió. Unes gotes de coratge. Especia amb els ànims dels amics i la família i remena fins que estigui tot ben desorientat. El primer dia que vaig arribar aquí va ser com, vale, això és algo que va en sèrio, t'estàs fent gran. Bastant nerviosa. Realment vaig arribar tard, el primer dia. Barcelona, molta gent. Me n'anava a casa dels pares. Era una ciutat nova, un idioma nuevo. Em vaig perdre, va ser una mica un caos. Alhora estava nerviós, però alhora estava molt motivat pels 4 anys que m'esperaven per endavant. Per acompanyar el dia a dia a la Pompeu, necessitem un tall de coneixement. El punt just de paciència. Un toc de constància. En aquest punt necessitaràs reforços. Dóna-li un toc de color i salpebra el gust. En cas de dubte, consulta la bibliografia recomanada. El dia a dia a la Pompeu és realment acabar vivint per la Pompeu. Vindrà a les 9 del matí. I després vas a la cafeteria, t'agafes un cafè. 2-3 hores de classe, dinar al tàper amb els amics. La tarda, en una altra classe. Vas allà perquè tens una reunió amb no sé qui, ara vas allà perquè has quedat amb no sé qui més. I a la tarda, fes seminaris. Acabes tenint tot el dia aquí ocupat, a la universitat. Lo que más me ha gustado son los profesores. Trabajan en el sector, que escriben... Molts dels professors provenen de l'àmbit professional. Pots tenir un tracte directe, ells saben qui ets... El fet de que tinguem seminaris i que les classes siguin molt reduïdes fa que al cap de 4 anys acabes sentint-te com una mica un integrant de la família. Aquí també es valora molt l'aprendre treballant aquí. Entre tots ens recolzem i tirem endavant i ens ajudem entre tots. Per aconseguir el punt just de cocció cal aprovar. Barregem 2 cullerades de cafè, amb un calendari ben planificat. Els apunts, en Juliana. Deixem reposar fins que l'esquema agafi forma. Ja tens el teu resum. Ara barreja'l, flameja'l, i bingo! Ja has acabat el teu trimestre. Treballar per trimestres per mi té l'avantatge de que les coses van prou ràpid com perquè no t'adormis. S'ha d'anar treballant com una formigueta, dia a dia una miqueta. El espacio de la universidad que más he disfrutado es el bar, claro. Però pel simple fet que és desconnexió, no? Per sort o per desgràcia, l'espai que més he gaudit ha estat la Biblioteca de les Aigües. La plaça Gutenberg, estar amb els amics allà prenent el sol, amb les cerveses. El carrer de Wellington, doncs és... Quan vaig per aquí, sento realment que estic anant a casa, realment, perquè és com me siento que soy d'aquí. Un espai que he gaudit moltíssim és la sala d'assajos. És on assagen els de teatre, també el cor de l'UPF. Gaudeix de les activitats fora de classe i marina-les amb amics i bones vibracions. Dentro de las actividades hay muchas. Hay desde teatro, aula de voz, el cor de la UPF... Sobretot associacions d'estudiants, que n'hi ha moltíssimes. Tinc pensat fer-me del programa alumni perquè considero que és una molt bona manera de continuar connectat a la universitat. No tot és estudiar. El moment en què surts de l'últim examen, marxar ja de festa a les Pompeu Farres... Amb els amics de la Pompeu, la veritat és que m'ho he passat molt bé. El hecho de estar en esta universidad también nos ha permitido conocer a gente de todo el mundo sin salir de ella, ¿no? Paseas por el campus y hay gente de todos lados. También te ofereix a tu l'oportunitat d'anar a l'estranger. Les dues hem marxat d'Erasmus, ella a Itàlia i jo a Alemanya. Vaig poder marxar a Dinamarca i també vaig poder marxar a Regne Unit. Vaig anar a Londres. Va ser una experiència que ara ho penso i dic quina sort d'haver pogut anar a l'estranger. Potencia el gust amb la salsa del bon rotllo. Agafa Barcelona, gratina-la al sol i remulla-la amb sorra de platja.
Amb plàtau, acompanyat amb una cervesa i una guarnició de bons companys. Consumeix fora de temporada d'exàmens. Barcelona realment m'ha acollit perfectament. Mil coses a fer, el temps és impressionant. La ubicació de la universitat és perfecta. Sents realment que estudies a Barcelona. Un símil de cuina amb la Pompeu. Com un d'aquests restaurants modernos d'ara, de cocina fusión. Perquè justament la Pompeu és això, una universitat jove i moderna. Si tingués un gust, és un gust que és diferent, divertit i amb un punt de risc. Que s'ha de saborir lentament. Perquè entra molt fort d'entrada, però després et deixa aquest regust interessant i en vols més. I per acabar, amb bon sabor de boca. Somnis. Dubtes. Sang, suor i llàgrimes. A Llisa durant 4 anys. Enhorabona, ja tens el teu diploma. Han sigut 4 anys d'aprenentatge a nivell personal de desenvolupament. Ha significat, la veritat, doncs, la construcció del meu futur. Aquí ja m'he fet una persona adulta. Els millors anys de la meva vida. Realment acaba sent una experiència única. El que trobaré més a faltar són els moments amb els amics. Els amics és un intangible que mai oblidaré. Echaré de menos venir. Iba a decir el bar, però venir, creo. Venir aquí. Me sent molt, molt satisfeta, molt contenta, però alhora neguitosa pel que vindrà. Em sento preparat i també amb moltes ganes doncs, de començar una nova etapa a la meva vida. Fa molta pena deixar la universitat després de 4 anys, però tinc moltes ganes d'agafar aquest nou món que em ve ara. M'agradaria ser algú que realment estima el que fa i fa el que realment li agrada. Bona feina i seguim. Ens retrobem pel camí. L'hem aconseguit. Molts ànims i molts èxits. Bona sort!